Els llibres impresos abans del 1500, els anomenats incunables, solien portar un colofó al final on es feia constar quan i on s'havia imprès l'obra, qui havia estat el seu impressor i, de vegades, també, fins i tot, qui havia estat, diguem-ne, l'editor o el promotor que havia encarregat l'obra. Però les obres se trobessin llavors de la Verge Maria, el primer llibre imprès a València, no porta colofó, i per tant no podem saber amb total seguretat quan es va publicar, qui en va ser l'impressor i quina va ser la persona a instàncies de la qual es va fer. València era, en l'últim terç del segle XV, la ciutat més populosa de la península Ibèrica, un important centre manufacturer, comercial i financer, que combinava la seva prosperitat econòmica amb una gran esplendor cultural i artística. A València hi havia també colònies mercantils molt actives, entre les quals destacaven els italians i els alemanys, i, entre aquests últims, la gran companyia mercantil de Ravensburg, una ciutat de l'Alta Suàbia prop del llac de Constança. Aquesta companyia disposava de filials i representants per tota Europa, inclosa la ciutat de València, on importava teles de lli i cànem i metalls produïts a la seva zona d'origen i d'on exportava llana, cuir, espècies, arròs i sobretot sucre. Entre els agents o factors hi havia els dos germans Wisland, Jacob i Philip, que acabaren separant-se de la casa mare i establint-se per compte propi a la capital valenciana. Tenien botiga pròpia on venien tota mena de productes, inclosos, probablement també, llibres impresos procedents d'Itàlia. Jacob Wisland va veure possibilitats de negoci en la producció i comercialització d'aquest nou tipus de llibres en una ciutat populosa, amb una economia dinàmica i uns alts nivells d'alfabetització com era la València de l'època. L'oportunitat la donà la celebració d'un certamen poètic els primers mesos de 1474. Per iniciativa pròpia o a instància dels organitzadors del concurs literari, Wisland va decidir imprimir el llibre i, a tal efecte, a més de finançar l'operació, portar a la capital valenciana el tipògraf, també alemany, Lambert Palmart. Les trobes es van convertir així en el primer llibre imprès a València i també en el punt d'arrencada d'un pròsper negoci editorial que seria continuat a la seva mort l'any següent pel seu germà Philip.